qué lloras? Preguntó la golondrina. Me has empapado hasta los huesos. Són les germanes Aina i Mariona Palop. En aquesta diada de Sant Jordi tan atípica, han sortit al balcó de casa per llegir en veu alta fragments dels seus llibres preferits. I com elles, durant el dia d'avui, són moltes les persones que han volgut mantenir viva la diada de Sant Jordi des de casa. Des de primera hora, els balcons s'han convertit en els autèntics protagonistes del dia. A la Garriga s'han pogut veure imatges com aquestes, balcons guarnits amb roses de paper i dibuixos inspirats en la llegenda de Sant Jordi. A Granollers, els balcons també s'han llevat ben florits. Aquest matí de Sant Jordi, en confinament, converses entre veïns i veïnes, que des de les seves llars han volgut compartir aquest dia tan significatiu per Catalunya. Les alternatives per celebrar Sant Jordi des de casa han estat ben diverses. Nosaltres hem enviat, bueno, sempre estem enviant cartes i dibuixos, també hem fet aquarel·les, els hem penjat als vidres. Que, bueno, nosaltres no tenim com aquí enfront, que és tan maco, els balcons, queda una mica més reduït i no es veu tant. L'escriptor granolleri Ariane Botey també ha sortit al balcó per llegir un fragment de la novel·la que està escrivint i que no podrà presentar fins l'any vinent. Jo només sóc un reflex de mi mateixa. Camino pels carrers de la vida, enterrada sota el paviment de quitrà, sense deixar cap petja, cap rastre, com un àngel de quitrà. I mentre esperem a passejar de nou entre parades de roses i de llibres el 23 de juliol, balcons plens de flors per posar una mica de color a un Sant Jordi atípic en temps de confinament.